Gràcies, Raül. Molt interessant. Penso tot el que has dit i que a més dona peu perquè en puguem parlar una bona estona. Doncs teniu tots vosaltres ara la paraula i a veure qui és el primer que trenca el gel. O soy muy claro o se han quedado dormidos todos. Una de las dos. Siempre trencar el gel, soc el Javier Núñez. Yo el primer felicito a la Marta per haver tingut, haver donat l'ocasió d'escoltar-te. He escoltat moltes coses de mediació i m'ha agradat de la teva intervenció moltes coses, però fonamentalment en dues. Una és la profunditat. No has estat superficial ni de lluny. I una altra que sembla que és incompatible, que és el sentit comú. Estàs carregat de sentit comú. I una conclusió meva, també molt, molt superficial, seria que si ens hem d'apropar al procés de mediació, ho hem de fer primerament des de dos punts, diguem, de partida. Un que és una ambició forta de gran professionalitat i una altra és prudència. No sé si la meva conclusió és correcta o no. No sé si la paraula és prudència. El que sí crec és que hem de tenir clar aquesta idea, diguem-ne. Malauradament, històricament, el debat de la mediació es va convertir en un debat en si mateix. El que es discutia era la mediació, però es discutia la mediació en abstracte, de manera acontextualitzada. És a dir, mediació sí, mediació no. I estaven els que es posicionaven mediació sí i els que posicionaven mediació no. El màxim del debat va tenir a veure amb el tema de mediació basada en l'acord, mediació transformativa, mediació... Això era tot. Ara, a mi em sembla que això és un error. Jo crec que el que hem de tenir en consideració és la mediació és una eina i com a eina funciona per certs objectes i no funciona per altres. Per d'altres, jo vaig escriure fa un temps un article on parlava, que es titulava Quo Vadis Mediació, on jo parlava d'aquesta frase dels anglosaxons que diuen, els anglesos tenen una frase que diu que si l'únic que tens és un martell, tot el que veuràs seran claus. Bueno, jo el que intentava dir és que malauradament al fixar la discussió en el martell, perdem de vista que podem treballar amb diversitat d'objectes i acabem convertint els objectes en alguna cosa que ha de funcionar per al martell que tinc. Llavors, això és el que li passa al discurs si es centralitza en la mediació. Jo crec que si centralitzem el discurs en la mediació, dividirem el món en coses mediables i no mediables. I això és una divisió absurda, simplificadora ràpidament. Llavors, jo crec que el que hem de discutir és des d'un marc teòric molt més engrescador, molt més interessant. Per això la paraula crec que no és prudència, la paraula és una paraula que té a veure amb la professionalitat, que és la relativitat de la intervenció. Qualsevol professió coneix i reconeix límits i coneix i reconeix eines diverses per diferents tipus de situacions. Llavors, el psicòleg té eines diverses per diferents tipus de situació, l'advocat té eines diverses, el criminòleg tenen eines diverses. Llavors, el que crec és que per alguna estranya raó vam començar discutint i ens vam quedar en una discussió sobre l'eina, quan la discussió no està en l'eina, està en l'objecte que volem corregir utilitzant l'eina o el que volem produir corregint això de l'eina. Llavors, si jo tinc un conflicte normatiu intrainstitucional, doncs puc treballar amb cercles restauratius, entrevista restaurativa, puc treballar a indagatòries, puc treballar amb el role-playing, puc treballar amb mediació víctima-victimari o puc treballar amb mediació d'altre tipus, diàleg, hi ha... Ara crec que el conferencing, el coaching, tinc una multiplicitat d'eines. Per això no pot ser que la discussió sigui l'eina. La discussió és, quan tinc conflictes diversos, haig d'extraure de la meva capsa eines diferents. Si no, el que acabem fent és una cosa que jo també deia en aquest article que em sembla dramàtica, que és que transformem tant el martell perquè pugui posar un tornillo? No. No, un cargol, això, perdó. Jo tinc un martell, llavors
Si tinc un clau, li dono amb el martell. Però quan tinc un cargol, com l'únic que tinc és el martell, també li dono amb el martell. El que dic és que quan ens adonem que el martell no serveix per al cargol, començo a fer transformacions del martell que acaben fent que el martell ja no sigui martell ni sigui res. Que això és el que li ha passat a la mediació. Jo els reto a que defineixin tres elements definitoris de la mediació. És impossible avui en dia. Impossible. Per això els deia, si volen veure un bon conflicte, juntin 5 mediadors i preguntin què és la mediació. La empatia desapareix, escucha activa zero. L'escucha activa és això que jo faig quan tinc els meus clients a la taula. Ara, això que faig amb la gent quan discutim de què és la mediació ha desaparegut. I crec que això té a veure amb que estem forçant tant el discurs de la mediació quan el discurs és el discurs de l'operador de conflicte. És un discurs que té com a referència no el debat de la mediació, té com a referència el debat del conflicte. I crec que aquest és el camí. Malauradament, a molts màsters de mediació, etcètera, etcètera, per exemple, teoria del conflicte, zero. I a mi això em sembla una cosa molt curiosa. Entelman deia que la teoria del conflicte és l'anatomia del cirujano. D'alguna manera, un mediador pot ser molt bo preguntant, parafrejant, resumint, el discurs d'apertura impressionant, però després resulta que com és incapaç de diagnosticar la tipologia de conflicte que té davant, la primera pregunta, per exemple, té un conflicte altament emotiu i comença amb una pregunta reflexiva. Clar, això és una bomba. Perquè ningú li ha explicat que el primer que hem de fer és explorar el que tenim al davant per prendre la decisió de com treballarem. Doncs això és, per mi, la clau de la distinció. La pregunta no està en la mediació, la pregunta està en el conflicte amb el que vull treballar. I això sí que és professionalitzar la intervenció. Buenas tardes, Pachi Blázquez, abogado, felicitarle por la exposición y la pregunta sería qué modelo o modelos se están realizando en las prisiones catalanas. ¿En las? Prisiones de Cataluña. Bueno, esto creo que hay otras personas mucho más avezadas en esta sala para contestar esa pregunta. Sé que en algunos lugares se está intentando precisamente desarrollar modelos de intervención en el ámbito de resolución de conflictos y también conozco algunas intervenciones, allí está Raquel y Marta, que están intentando en justicia juvenil trabajar con modelos de justicia restaurativa en intervenciones de estas características. En Andalucía hay un fuerte desarrollo hoy en tema de prisión de mujeres. Hay un fuerte desarrollo trabajando en este tipo de situaciones. Yo lo que creo es que el punto importante de la respuesta vuelve a ser plantear qué queremos y qué pretendemos conseguir. Insisto en esta idea porque me parece que es importante. No hay ninguna... Aquí tengo un acento argentino que tira de espaldas. Ya he visto las caras. Bueno, ¿cómo? Que no molesta. No, jo soc professor a Girona i encara que... Sí, i quan hi ha una cosa molt curiosa, que és que jo normalment m'expresso en castellà. Avui vaig prendre la decisió que donaria aquesta conferència català perquè volia donar la conferència català. I normalment a Girona dono les meves classes en castellà, perquè és la meva llengua materna, per dir-ho d'aquesta manera. I sempre em passa una cosa molt curiosa, i és que quan algú em fa alguna pregunta en català i contesto en català, sempre hi ha algun dels meus alumnes, sobretot de caire independentista, que diuen... que bien habla catalán este argentino. I llavors m'estimen tot l'any, i ja els tinc, són meus tot l'any. Bé, dit això, el que vull dir és que crec que la pregunta interessant és què volem fer. Per això jo he començat amb el discurs de la justícia restaurativa, perquè crec, insisteixo en aquesta idea, no crec que la mediació pugui autojustificar una intervenció mediadora per si mateixa. Si jo agafo la mediació com a eina, l'he de contextualitzar en una filosofia que li doni sentit.
no només que li doni sentit en certs àmbits i que em digui quan sí i quan no. Per això jo, quan vaig preparar aquesta conferència, he anat a buscar aquesta filosofia que pot justificar la intervenció. Perquè el discurs des de la mediació, en la mediació, per a la mediació i com a fi la mediació, és un discurs que no té per mi transcendència. Crec que hem de buscar un àmbit molt més impactant. Jo, per cert, només he parlat del conflicte normatiu. Hi ha un discurs que no és de la justícia restaurativa, perquè la justícia restaurativa és un model de resposta per al conflicte normatiu. Però a presons segur que hi ha conflictes entre els interns que no són normatius. Hi ha un conflicte perquè dos interns tenen objectius incompatibles i no hi ha cap norma que reguli aquesta interacció. Llavors, aquí necessitem un discurs diferent, que no és el discurs de la justícia restaurativa, és el discurs d'allò que podem treballar segons com estigui constituït aquest conflicte no normatiu. Però sempre necessitarem el marc filosòfic teòric que justifica el debat i justifica la resposta de quan sí i quan no mediació. Crec que aquest és el punt clau. Però no s'animeu ningú més. Hola, yo trabajo en justicia juvenil hace un tiempo y, como ha dicho Raúl, intentamos hacer algo de justicia restaurativa ahí dentro. Pero la pregunta es si es una herramienta tan válida, tan versátil, tan para la mayoría de los conflictos dentro de centros juveniles o de prisiones, que la mayoría de los conflictos son convivenciales, digámoslo así, ¿por qué la institución no consolida esta herramienta, no la utiliza y no forma gente que trabaje dentro de los centros en este aspecto? Yo, sí, es una vieja discusión que no hay nada como la confianza es un asco. Como Raquel y yo nos tenemos confianza, me hace una pregunta de difícil respuesta. Yo lo que diría es lo siguiente, Raquel. Creo que, desgraciadamente, esto tiene que ver con esta idea del facilismo del discurso y del debate de la mediación. Por alguna extraña razón se ha pensado que mediar lo hace cualquiera. Se ha confundido una vieja distinción que hacía Simmel entre el tertium gaudens y el mediador. Una cosa es ser un facilitador, que es lo que hacemos todos los días en nuestra vida, y otra cosa es ser un mediador. El tertium gaudens es el padre que ve que los dos hijos siempre están con la misma y se pone ahí en medio a ver si echa una mano. Ahora, de ahí a ser un profesional de la mediación es otra cuestión. Entonces, creo que estar en medio, insisto, no es ser mediador. Por eso Simmel tiene un artículo fantástico que se llama El Tercero, Los Terceros, donde él muestra que muchas veces estamos en medio, pero no somos mediadores. Entonces, primero, creo que hay un problema que tiene que ver con el facilismo del discurso de la mediación. El facilismo del discurso de la mediación tiene que ver con que no solo se nos ha vendido, no sé por qué históricamente surgió así, pero sí lo sé, digamos, a ver. Ustedes saben que el discurso de la mediación surge como mediación a partir de la década de los 70 de los discursos de Roscoe Pound en Estados Unidos especialmente. Es cierto que la mediación, antropológicamente hablando, abreva de lugares mucho más profundos en nuestras comunidades. Pero desde el punto de vista de la mediación como un discurso que tiene que ver con la profesionalización, especialmente esto surge en la década de los 70 en Estados Unidos, frente al fracaso del proceso judicial. Frente al fracaso del proceso judicial aparece el discurso del juez de Roscoe Pound debatiendo la necesidad de un mecanismo distinto que se llamó mediación. Lo que creo que no se acabó de encajar en ese discurso fueron dos cosas. En mi opinión, como he defendido varias veces, la idea de que sigo sosteniendo, para ponerlo en estos términos, que hay conflictos que solo van a poder ser resueltos en el proceso judicial, igual que hay conflictos que solo pueden ser resueltos en la mediación. Nosotros en el Consejo General del Poder Judicial, y yo pertenecía al grupo de investigadores, y éramos 7 jueces y yo.
Y una vez hicimos un experimento, invitamos a un montón de jueces y les hicimos la siguiente pregunta. ¿Alguna vez ha tenido usted delante un caso que sabe que diga lo que diga la sentencia, el conflicto no se resolverá? Y todos los jueces dijeron sí muchas veces, lo cual fue impactante. Porque sí, bueno, sí, muchas veces uno dice, bueno, ¿y entonces dónde estamos parados? Bueno, mi idea es que una sociedad madura en la medida en que entiende que la diversidad de los conflictos de sus ciudadanos requieren de una diversidad de metodologías de intervención. Esa es la madurez de nuestras sociedades. Una sociedad no es madura porque todo es, como somos tan pendulares, el péndulo de Foucault, nosotros somos pendulares. Alguien nos dijo mediación y ahora es todo mediación. Igual que alguien cuando dijo somos europeos, yo siempre cuento rápidamente una anécdota, y es que en mi universidad estábamos todos muy preocupados por poner Bolonia en funcionamiento, y Bolonia, Bolonia, Bolonia. Y yo una vez llamé a un compañero mío alemán, profesor en alemán, y dije, ¿y ustedes cómo están haciéndole Bolonia? Y la carcajada más chica que escuché, casi tuve que apartarme el teléfono, porque la respuesta fue, ¿Bolonia qué? ¿Nosotros qué? Y aquí nos estábamos muriendo por implementar Bolonia. ¿Por qué? Porque nosotros teníamos que ser más bolonios que los bolonios. Entonces, creo que de alguna manera esto se ha pasado aquí con el tema de la mediación, aquí y en muchos otros lugares. Entonces, me parece que primero debemos contextualizar el discurso de la mediación. Cuando contextualicemos el discurso de la mediación, podremos generar una política sistémica de intervención. No sirve, yo ya lo hemos discutido muchas veces, Raquel, pero sigo pensando que trabajar con los jóvenes solo en términos de mediación como un recurso de resolución de conflictos, sin acompañar esa dinámica con metodologías para trabajar círculos con víctima-victimario, encuentro con víctima. Es decir, a veces, y esto lo hemos hablado muchas veces, uno logra que el menor, a partir de participar en la mediación, resolviendo el conflicto interno, genere un proceso de responsabilización. Y cuando reclama trabajar en un nivel superior, y uno cree que se le puede permitir trabajar en un nivel superior, que es en un modelo de intervención o de encuentro con la víctima, la respuesta de la institución es no. Y esto es, vuelvo a decir, esquizofrénico. Porque entonces, ¿para qué lo llevamos hasta allí? ¿Para qué lo despertamos de su sueño de yo me comporté bien? ¿Para qué hicimos eso? Si después, cuando llegó el momento de dar el segundo paso, que es no solo en términos internos, sino ahora externos, no tenemos un modelo de respuesta para él. Entonces, creo que todo esto es parte. Primero, hay que tener una visión sistémica. Y segundo, hay que jerarquizar la formación y la condición de mediador. Y esto significa que no todos estamos en condiciones de ser mediadores. Y que ser mediador es algo complejo, difícil, que requiere de un adecuado manejo. Tú has tenido la oportunidad de... Yo hace algunos años me llevé a un grupo de 20 estudiantes de máster, me los llevé a la Argentina durante un mes para que hiciesen 140 horas prácticas de mediación. Prácticas de mediación, donde durante la mañana, durante 2 horas, veían en cámara de Gesell mediaciones, después tenían 2 horas para discutir con el mediador que acababan de ver intervenir, y después por la tarde hacían simulacros, talleres, etcétera, etcétera, hasta que finalmente hicieron sus intervenciones en cámara de Gesell, etcétera. Bueno, creo que esto muestra la complejidad de la intervención. Y creo que mucha de la gente que estuvo ahí, al volver, vio la trascendencia de lo que significa este tipo de intervenciones y la complejidad de ser un buen mediador. Entonces, creo que es esto, creo que la falta de una visión sistémica acompañada de una trivialización de la intervención del mediador provoca este efecto desde el punto de vista del recurso institucional. Hacemos un poquito por aquí y un poquito por allá, pero no hacemos algo que permanezca y quede porque es necesario en nuestras instituciones. Y lo políticamente incorrecto no lo digo. Jo aprofito, ja que no veig masses mans aixecades. Una pregunta de caràcter pràctic. Com ja saps, en diferents centres penitenciaris s'han engegat experiències de mediació en conflictes intrapenitenciaris. I una mica s'està seguint, no diria dos models, però sí dos sistemàtiques diferents. Una és que intervenen mediadors externs a la institució
i en altres es creu millor solució doncs, al formar gent dins de la institució per fer aquest paper. La primera pregunta seria, sota el teu punt de vista, quins avantatges o inconvenients té cadascun dels models, ja no per dir quin és el bo i el dolent, que no crec que sigui la qüestió. Després, la segona pregunta seria si anem a triar quins professionals dins de la institució poden fer aquest paper, en què ens hem de fixar? No? Perquè ja també s'ha parlat de si és millor que sigui, per exemple, en un centre penitenciari, professionals que tinguin un cert nivell de comandament, en l'àmbit més de seguretat, més que siguin un perfil d'educadors. Té importància el perfil professional o donaries més importància a determinades característiques personals? A més de la formació, que t'estic molt agraïda de la defensa que has fet, perquè la comparteixo totalment des del centre d'estudis. Però, jo crec que una altra vegada tornem a la mateixa problemàtica. És a dir, suposem que jo tinc... diguem-ne, interpreto la teva pregunta en els següents termes. Què prefereixes, el ganivet o la... Cullera. Cullera. Així és com jo interpreto la teva pregunta. Perquè a mi el que em surt és per a què? Depèn. Pues definim una mica el tipus de conflictes que... Clar, per exemple, suposem, per dir-ho d'aquesta manera, suposem, jo necessito potenciar, suposem que tinc un conflicte, que jo dic conflicte relacional de baix nivell de confiança. És a dir, hi ha un problema entre els presos, entre dos presos, que té implicances... Hi ha una solució òbvia, ara se m'ocorre, una solució òbvia, i és, si tinc un pres, un intern, i tinc un professional, la idea de ficar un altre professional per fer la intervenció planteja alguns problemes. Primera qüestió. Segona qüestió, suposem que el problema que jo tinc és un problema de manca de confiança. La confiança entre el tipus de relació que hi ha en aquests moments és una relació de desconfiança. Bueno, si la relació és de desconfiança, posar com a mediador un intern és un problema. És preferible portar un extern perquè pot construir millor les relacions, reconstruir millor la relació de confiança que està trencada. Ara, si és un problema puntual en una situació determinada o, com jo deia abans, suposem que tinc una intervenció des del punt de vista d'una forta asimetria de poder. Jo no treballaré amb algun extern perquè l'extern no podrà corregir l'asimetria de poder. Buscaré algun intern que em pugui treballar. Això històricament se'n diu sistemes d'avaluació temprana, que són sistemes que el que permeten és prendre la decisió de, per diferents tipologies, treballar amb diferents respostes. Llavors, la pregunta no és per mi quines són les avantatges i desavantatges d'un sistema on la intervenció les fan externs i o la intervenció les fan interns. La pregunta és, quan té sentit treballar en un sistema on la mediació la fan interns i d'allà quan té sentit que siguin professionals i quan té sentit que siguin els propis interns o quan té sentit que la intervenció la faci un extern? I això la resposta per mi la torna a donar la tipologia de conflicte amb la que vull treballar. Llavors, aquest és el punt. Per mi, jo posaria, si tingués jo que fer un projecte en aquest sentit, jo primer posaria les bases de les tipologies de conflictes amb les que volem treballar. Perquè tornem, és com dir, què és preferible, un cardiòleg o un traumatòleg? Quines són les avantatges i desavantatges de que es tracti, de que et vegi un traumatòleg o de que et vegi un cardiòleg? I jo diria, no ho sé, depèn. Depèn del que vull, depèn del que tinc. Doncs aquí, això és el mateix, depèn de la tipologia de conflictes que volem treballar i d'allò que volem produir intervenint en el conflicte. Respecte del tema de la capacitació, jo crec que quan un pren en consideració la transcendència de la capacitació en tant que mediador, la discussió de si els mediadors han de ser psicòlegs, advocats, sociòlegs, antropòlegs, ja no té sentit.
perquè la clau està no en els paradigmes, que porten, que cadascú porta els seus. Els psicòlegs, quan volen ser mediadors, els hi agrada molt la idea de buscar sempre el conflicte intrapersonal. I els hi agrada que apareixin les emocions a la taula, a un mediador advocat apareix una emoció i surt corrent. Què és això? Què fa? Què és això que ha aparegut aquí? Llavors, el que hem de corregir són els... Jo sempre faig una broma amb els meus alumnes, que els dic als estudiants de dret. Jo tinc la sort de donar classe en facultats molt diverses, i això és una sort, perquè jo dono dret, criminologia, però dono pedagogia, treball social i relacions públiques, que no tenen res a veure. I dono la mateixa assignatura, però el conflicte per un pedagog no té res a veure amb el conflicte per un estudiant de dret. I tampoc de res a veure amb un criminòleg. Però amb els estudiants de dret jo em diverteixo molt perquè sempre els hi faig la mateixa pregunta. ¿Es el amante de uno de la pareja en un divorcio un actor del divorcio? I el 90% dels meus alumnes diuen no. Y cuando pregunto por qué, porque no tiene la legitimidad activa para iniciar el proceso judicial. Yo siempre les digo, dense todos por corneados, porque el cuerno más pequeño que les va a salir, si ustedes creen que un actor del conflicto depende de la posibilidad de iniciar el proceso judicial, se van a llevar la sorpresa de su vida. Però aquest és el seu paradigma. Ells defineixen actor d'un conflicte si la llei el reconeix com aquell que pot activar el procés judicial. Llavors, el punt fonamental és quan tu tens alumnes de diferents àmbits. Jo ara mateix he estat donant un curs per enginyers de Ferrovial a Madrid, precisament sobre mediació. Clar, ells tenen els seus paradigmes. Per exemple, si tu li dius, no sé si algú coneix algun ingeniero, és enginyer, no? Si tu li dius, per exemple, quan jo els dic un problema té una pluralitat de solucions i totes elles igualment correctes, la cara dels meus estudiants d'enginyeria és sacrílego. Com ho dijo? Tamaña barbaridad. Llavors, el punt no està en els paradigmes, els prejudicis. Està en com formem perquè siguin mediadors. Aquest és el punt. No està en el que porten, està en allò que li donem perquè pugui ser mediador. El que sí que estic d'acord és que hi ha certes característiques de la personalitat que afavoreixen la capacitat d'intervenció com a mediador. El que no vol dir que moltes d'aquestes no es puguin desenvolupar. Jo sóc dels que crec que l'empatia no és una qüestió genètica, es pot desenvolupar, es pot aprendre a ser més empàtic i es pot ensenyar l'empatia. Llavors, si jo tinc un senyor que vol ser mediador però té la capacitat d'empatitzar d'una tortuga, doncs, bueno, tenim un problema. Ara treballarem el tema de la seva capacitat d'empatitzar. Però crec que aquest és el punt, està en la formació que li donem de més per intervenir. Bueno, en primer lloc, felicitats. Ha estat un plaer sentir-te. Jo avui venia amb moltes expectatives, hem tingut una estoneta de parlar abans de la conferència i la veritat és que me'n vaig amb moltes idees que ja tenia reafirmades, però també amb un gran dubte a nivell institucional. No? A veure, nosaltres, jo abans d'entrar aquí pensava que havíem començat a caminar en el tema aquest de la resolució de conflictes. Després de sentir-te penso que ni hem nascut, és a dir, perquè clar, el tema és tan complex i el que sí, i és una de les coses que t'he dit abans, el que sí que volem fer a Catalunya és fer-ho bé. No volem fer les coses per fer-les, sinó tenir clar què és el que hem de fer per cometre les menors errades possibles i que això dins del nostre model sigui un model possible, assentat, en futur i que provoqui canvis en la nostra organització. Vale? Llavors, en aquest sentit, de voler fer-ho bé, sí que és cert que jo mateixa, i era, doncs, a mi mateixa, hem estat molt prudents a l'hora de tirar endavant determinats projectes. No? Ja he dit, bueno, sí, però poquet a poquet, no? Poquet a poquet, ara aquí, poquet a poquet, perquè això és un tema complex, no ens llancem massa a la piscina, perquè això té les seves conseqüències negatives, una mica el que tu has dit, no? De l'escalada, no? No tenia tan clar que
pogués provocar una escalada com la que tu planteies, però sí unes conseqüències no desitjades, no? En un principi, si les coses no les fem bé, perquè jo diria que estem treballant un material bastant sensible i dins d'una presó el material és més sensible encara, no? Però clar, després de sentir-te tinc por de que ens quedem paralitzats. Vale? És dir, que si jo ara li he de dir al meu director general que per fer la formació aquí a la Marta, al director general, li hem de demanar 200 hores de formació i a més els hem d'enviar a l'Argentina perquè puguin fer un curs meravellós, estic ridiculitzant, eh? Però, sí, sí. Però és dir, si realment necessitem posar en marxa tantes coses per fer les coses bé, analitzar tant el conflicte d'una manera individualitzada, ajustar tant tot el procés a la individualització d'aquest conflicte que s'està desenvolupant, tinc por de que la pròpia organització, amb tot el que costa en aquesta organització tirar coses endavant, ens paralitzem i diguem, pues, ara com que no surt res. Per tant, et demano, quines coses penses tu que són imprescindibles, mínimes, per fer les coses bé, però perquè ens permeti començar a caminar? Jo, aviam, hi ha diverses qüestions que em sembla que són importants. El primer que crec que un ha de tenir en consideració en aquests programes és que el seu objectiu polític no pot ser posar mediació a les pressions, punt. No pot ser, això no és un objectiu, això no té transcendència. Una cosa és que jo digui, vull fer mediacions a pressons per resoldre conflictes dins d'un marc, d'una filosofia de resposta que em permetrà a curt i a llarg termini avançar en altres àmbits d'intervenció. Llavors, jo començo treballant amb l'eina més, no crec que sigui, no importa, amb l'eina que tinc més abast, o la que més gent coneix, que es diu mediació. Jo crec que això es pot fer, però no com un fi en si mateix, sinó com a part d'un programa. Si volem canviar les coses, ha de ser part d'un programa que té una filosofia de resposta diferent. Primera qüestió. La segona qüestió... Jo crec que jo cada vegada estic més convençut que una cosa són que els programes no es fan i es posen en funcionament, sinó que els programes es posen en funcionament i es van fent. Jo crec cada vegada més en la idea del programa pilot. Nosaltres, jo el programa que estic dirigint ara a l'Argentina, tenim 2 anys per desenvolupar el sistema. Per què? Perquè aprenem a la pràctica, a la intervenció, sempre controlada, sempre sapiguem què estem fent, aprenem que això funciona, això no. Una qüestió molt important, hem parlat abans, la majoria, a la meva opinió, la majoria dels projectes de mediació que jo conec no tenen sistema de controlador, no tenen un òrgan que controli l'èxit o el fracàs del programa, i això és un greu error. Però no èxit o fracàs en el sentit de uau, lo hemos hecho. No, en el sentit de en què ha funcionat i en què no. En el que ha funcionat, endavant, ho tenim. I en el que no, com podem fer que funcioni? No tenim el costum de generar sistemes i programes que vinguin acompanyat d'un control de la intervenció. Però no un control en el sentit te estoy viendo. Un control en el sentit de què has fet, què ha passat, ha sortit, no ha sortit, ha funcionat, no ha funcionat. Els jo abans dèiem, això ho hem après a les universitats a Catalunya quan hem tingut que demanar calés a Brussel·les, perquè el primer que ens han dit, que no ho sabíem que això existeix, és escolta'm, com sabré jo que has complet o no amb el programa? I de sobte van dir, ah, això també s'ha de fer? I vam descobrir que quan tu presentes un projecte hi ha una part que té a veure amb l'avaluació de l'èxit o el fracàs del teu projecte. Bueno, jo crec que això és important. Llavors, quan jo tinc una visió clara des del punt de vista de quins són els objectius, quin tipus de conflicte, quin és el marc teòric en el que vull treballar en el curt, en el mig termini, com és el contralor, i quan tinc això, com formaré a les persones que intervendran, perquè una cosa és formar mediadors i altra cosa és formar persones que posaran en funcionament un projecte pilot, per anar veient què funciona i què no. Quan tu tens això, ja tens el control necessari per apostar-li a un programa que ha de funcionar. Ara, el que sí estic segur, a la meva opinió, que no funcionarà, perquè no ho he vist que funcioni, és quan diu, bueno, hagamos mediación. Bueno,
Això és que jo sempre... Quin és el marc de hagamos mediación? Per a què vols fer mediació? Quin és l'objectiu? Abans ho hem parlat. Aquest país, malauradament, va tenir pràcticament darrere de tot ajuntament un servei de mediació. Quants d'aquests queden? Quants queden? S'ha desmantellat tot. Per què? Perquè d'alguna manera no vam saber, no vam poder, no va ser possible convèncer de que els serveis de mediació tenien una raó de ser més enllà de que algú se li va ocórrer fent mediació comunitària. Llavors, jo el que crec és que hem de construir projectes que siguin sòlids en aquest sentit. No ens ha de paralitzar l'envergadura. Tampoc hem de ser Zafir Vallehermoso, que després descobrim que no arribem amb els calés. Però no ens ha de paralitzar l'envergadura. El que hem de fer és controlar el procés. Ara, si pretenem fer-ho tot perquè fem una intervenció en alguna presó per algun tipus de conflicte que es diu mediació, doncs no hem fet res. Crec que aquesta és la visió, és una visió de... Tot el que puc fer, de tot el que puc fer, vaig a començar per fer això. I d'això vull treballar en això. I vull començar a treballar amb aquesta eina. I després, quan veig que ja funciona l'eina per a aquest tipus de conflictes, què faig amb els altres conflictes? Insisteixo en això perquè per mi és realment important. No podem despertar els nois o els interns del seu somni perquè acabin descobrint que tot s'acaba en la resolució pacífica del conflicte que tenen amb el seu veí dins de la presó. Però que quan necessiten reclamar, parlar, responsabilitzar-se davant de la víctima, no hi ha cap mecanisme que els permeti aquesta connexió. I això ho dic perquè crec que la mediació pot ser exitosa. Si no creies que fos exitosa, no demanaria una visió sistèmica. Llavors, crec que la qüestió és plantejar d'una manera adequada en etapes de ensaig i error, perquè això és part del procés, un programa, i de generar un sistema de contralor i de formació adequada, no en termes de posar... Crec que ara no necessitem necessàriament mediadors. Necessitem gent que conegui el marc teòric i el marc filosòfic de la intervenció perquè pugui dissenyar el sistema i el projecte que diu començarem treballant amb això, amb aquestes regles i amb això i avaluarem els 3-4 mesos d'aquesta manera. Crec que això és el procés. Jo animaria a la Paula a tirar endavant un projecte d'aquestes característiques i que no ha de tenir por perquè, de fet, hola, de fet, nosaltres som fills d'un projecte que és de mediació penal juvenil, que va començar com una experiència pilot, que va començar amb el treball dels companys de menors i que ara portem molts anys treballant. I, de fet, en tema de presó, portem anys treballant amb víctima-victimari. Els resultats són molt bons per aquelles víctimes que poden participar, se senten molt satisfetes. I ara jo crec que és la conseqüència lògica. És a dir, el planteig i aquesta necessitat i aquestes ganes de fer, jo crec que és l'evolució que havíem de fer, perquè és que tot ens porta a anar més enllà. I sobretot els que estem supermotivats amb tot aquest tema de la justícia restauradora o restaurativa, és el que tu deies. El fet de començar et porta a fer un segon nivell i estar a un tercer nivell, si tu voldries. Per tant, jo et diria que tens a més gent que coneix molt bé tot aquest entorn i que jo et diria que pa'lante com los de Alicante, que diuen... Sí, jo insisteixo en el tema de... Crec que sí, crec que s'ha d'apostar, però insisteixo que hem de fer les preguntes correctes i hem d'acotar adequadament què farem, per què ho farem i cap a on anem. I parar i en el programa dir, bueno, escolteu, els 3 mesos avaluarem què hem produït. Dels 100 casos que hem intervingut, quan sí, quan no, què se'ns ha escapat, què hauríem de treballar, com estem funcionant. Jo crec que això és part del canvi. El que sí que puc dir és que a tots els països que jo conec, que hi ha un desenvolupament en aquest sentit, el camí passa per això, per la justícia restaurativa, per una visió diferenciada i sobretot sobre una idea que és a vegades sí i a vegades no. I què ens dirà això? Això la resposta està en el conflicte.
I jo crec que, abans deia el sentit comú, de vegades es diu que és el menys comú de tots els sentits, però crec que molts dels professionals que hi ha avui a presons, amb una mica de reflexió, ràpidament identificarien la resposta de quan un conflicte sí i quan un conflicte no. Perquè si tu tens clar què vull, com treballo i com és l'escenari, amb això, amb aquesta formació, tu pots, ells més que ningú tenen l'experiència del dia a dia i ells més que ningú saben quan funcionarà una cosa i quan funcionarà una altra. Però sobretot fer-se les preguntes, per mi, les preguntes prèvies adequades, que és quan sí, quan no, com comencem, amb quin tipus de conflictes comencem, quin tipus de mediació provarem, quin model de mediació anem a treballar i després anem fent cada vegada més complexa la intervenció. Bé, acabo de veure que ens ha fet molt tard. De fet, estava previst acabar cap a les 6, ja són quasi les 7. O sigui que, bueno, donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència i moltes gràcies de nou al ponent.